La CUP ha presentat aquest dilluns a la Garriga les seves propostes en matèria de cultura, educació i llengua. La regidora a l'Ajuntament del municipi, Irene Puig, ha estat l'encarregada de presentar l'acte, que també ha comptat amb la participació de l'advocat Xavier Pellicer, número 4 per la circumscripció de Barcelona, que ha defensat la desprivatització de l'educació i la necessitat d'invertir un 6% dels pressupostos en aquesta matèria. No es fa negoci amb els serveis públics, no es pot fer negoci amb l'educació. Volem una educació 100% pública, universal i gratuïta en totes les seves etapes, des dels 0 anys fins a la universitat. Per això proposem, per exemple, a nivell concret, acabar amb el concert educatiu. Creiem que de forma progressiva, però en el proper mandat, s'ha d'acabar amb el concert educatiu. Pellicer ha dit que cal revertir la situació de precarietat endèmica que pateix el sector cultural. Per això ha defensat la gestió directa dels serveis i equipaments culturals i la creació d'una entitat pública que gestioni els drets de propietat intel·lectual. Roger Prims, exregidor de l'Ajuntament de la Garriga i número 26 de la llista per la demarcació de Barcelona, ha destacat la importància de la llengua catalana com a element de cohesió.